Avui les franqueses del Vallès han acollit una nova edició del Campionat de Catalunya Ciclocross, on els pronòstics s'han acomplert i finalment David Lozano, amb el nou maillot de l'equip Changing Diabetes, ha estat novament guanyador i campió de Catalunya. Bueno, vaig quedar campió de Catalunya de segon any de cadet, de segon any infantil també, els dos anys de juvenil, els quatre anys de sub-23, dos anys amb èlit, o sigui que... Bueno, tres anys amb èlit, i molt bé, la veritat és que l'únic campionat de Catalunya que he perdut, entre cometes, que vaig fer segon, va ser l'any passat, davant d'un gran Josep Anton Hermida, i bueno, molt content perquè, mira, sempre estem allà a la pomada i podem disfrutar fent el ciclocross aquí a Catalunya. David ha estat el millor en una cursa on ha hagut un gran problema a meitat de la mateixa, amb una punxada que ha donat opcions al segon classificat, José Betalú, per comandar la classificació durant unes voltes. Bueno, ha sigut una cosa molt interessant, ja que hem sortit amb Betalú i jo i hem anat així, anar canviant posicions. Jo he tingut un problema, he pinxat la roda i tal, i he agafat una miqueta de distància. I bueno, ha sigut interessant, aviam si ho podia pillar, si ho podia passar. I bueno, l'he pogut pillar i he vist que no tenia un gas exagerat. I res, he començat a obrir distàncies i fins a meta. Finalment, Lozano va imposar el seu punt de forma, guanyant sobre Betalú i tercer Ismael Ventura en una matinal molt bonica, no gaire freda, a les franqueses del Vallès.